La Diputació participa en el Va de Dona, la gran festa de la pilota femenina que es va celebrar en el Trinquer de Pelayo. La federació, amb el suport de la Corporació Provincial, va celebrar en el marc del Dia Internacional de la Dona esta festa, com un homenatge a totes les dones que cada dia més s'apunten a practicar pilota. Jo penso que costa menys, perquè, per exemple, així en la federació estan fent moltes coses per les dones. Ara tenim una escola de tecnificació que abans no teníem, i ara jo sé, és que més en el periòdic s'està visualitzant més. Des de l'àrea d'Igualtat i Esport s'ha treballat en fer possible que tant xiquets com xiquetes tinguin les mateixes oportunitats en formació i repercussió dins del món de la pilota. Las mujeres tienen que tener pues las mismas oportunidades que los hombres también en el mundo del deporte y luego porque es cierto que hay mucha demanda de sobre todo en el tema de la pilota hay muchísima demanda, ¿no? de mujeres que querían practicar la pilota en las mismas condiciones que lo hacían los hombres. La veritat és que després de 23 anys jo jugant a pilota, veure que per fi no jugué soles, sinó que n'hi ha una gran part de xiques que juguen, la veritat és que estic molt contenta. En l'esdeveniment no faltaran els estats de cultura i gastronomia, així com successives partides de veterans i xiquetes principiants que feien gaudir al públic. La jornada va començar amb un concert del grup de xiquetes.